Segons l'ONU, més de 2.000 milions de persones consumeixen insectes al món. I nosaltres aviat ens afegirem. Els experts vaticinen que seran els aliments del futur. Generen menys gasos d'efecte hivernacle, són més nutritius i més barats de produir. I, de fet, a la Universitat Rovira i Virgili ja els hi donen forma, com ja ens ha ensenyat en Jordi Murtró de TAC12, que, per cert, Jordi, ja saps que el teu deure és contrastar la informació. Tu ja m'entens. Ja sé per on vas, ja ho veurem, ja ho veurem. Tinc encara uns minuts per acabar de pensar a veure si ho provarem o no, però ara parlaves, tot plegat sembla ciència-ficció, però mireu ja aquí, hi ha productes que ja són una realitat. Aquí tenim una piruleta de grill, tenim una barreta energètica per a esportistes, també tenim, per exemple, aquests grills aquí que es poden posar, per exemple, en una amanida, es poden fer farina... Però com tot plegat, aquests ja són productes, com dèiem, aptes per consumir, però anem als inicis, a la granja. Sílvia, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Aquí tenim una granja que, diguéssim, és la nostra matèria prima. Aquí veiem els insectes menjant les seves, perquè com és que menjarem insectes o ja mengem insectes? El problema principal que ens enfrontarem, sobretot el 2050, és que no tenim suficient fonts de proteïna per tothom. Aleshores, hem de buscar fonts alternatives de proteïna, tant per alimentació animal com humana. Aleshores, els insectes són una bona alternativa, des del punt de vista de producció més sostenible i perquè tenen un alt contingut en proteïna. Molt bé, Sílvia, deixem aquesta granja, aquests éssers vius que anem a fer, però vinga, va, Pere, m'ho he pensat, aquesta tarda berenarem i la nostra cuinera serà... La Nerea, que Nerea, prepararem un colant i li posarem de topping aquests insectes, que quin nom tenen? Són búfalo, insectes búfalo, i ara estan bastant comercialitzats. Els tenen amb diferents sabors, en barbacoes, sobretot en tendes com el Carrefour i coses així, les podeu trobar. I bé, doncs comencem a fer el colant. Sí, si et sembla, comencem a fer el colant, que serà un colant ordinari, l'únic que hi afegirem això. Si et sembla, Nerea, podem anar començant, perquè mentrestant, aquí, espera que ho passo per aquí, tenim aquestes galetes, perquè és que aquí també feu aliments a través d'impressores 3D. Aquestes galetes són amb farina d'animal. Exacte. Nosaltres... D'animal, perdó, d'insecte, volia dir que són animals també. Nosaltres el que utilitzem són aquestes farines d'insecte, que barrejades amb altres ingredients més comuns, com per exemple doncs, curri o farina de cigró, fem pastes que es poden imprimir per la impressora 3D i aconseguim aquestes galetes, com heu vist, impreses en 3D, en diferents formes. Nerea, et deixem anar cuinant aquest brownie, aquest colant que ara tastarem, i anem a parlar amb el Jordi, perquè, per exemple, tenim aquestes galetes, però qui ens assegura que això ve d'insectes o quins insectes s'han assegurat? Això també és molt important, no podem utilitzar qualsevol insecte. Aquí hi ha tota una recerca on vosaltres us fixeu què és bo, què no és bo, igual que faríem amb la carn animal. Bueno, llavors és molt important determinar quin tipus d'insecte és el que estàs posant, perquè hi ha insectes que són més cars que d'altres i també no tots els insectes són comestibles. Hi ha algunes fases que sí que són comestibles i uns altres insectes que igualment, no? Llavors, una manera d'analitzar-ho és a través d'espectroscòpia d'infraroig. El que fem és posem el pulsim d'insecte, per exemple, és a dir, el producte que no sabem què és, agafem un espectre, que ara mateix jo he posat aquí un pulsim, apreto una mica i aquí... A veure, es veurà, a poc, a la pantalla, com puja l'espectre. Això constitueix una empremta dactilar del que és el producte. Llavors, a través d'anàlisi estadístic, podem comparar entre ells i veure quin tipus d'insecte és. Doncs tota aquesta indústria, gràcies Jordi, que està regulada, però com dèiem, aquí hem vist farines, hem vist insectes, però també s'utilitzen aquest tipus d'aliment per altres coses, per altres coses de la indústria alimentària. Per exemple, aquí tenim un suc de llimona i això és greix de mosca negra i proteïna de mosca negra que ens serveix per a conservar esto, no? Sí. Nuestra idea es utilizar proteína de insecto para reemplazar proteína de origen lácteo y para como un aditivo para utilizar en industria alimentaria. Y aquí tenemos pues yo extraigo proteína de insectos y producir emulsión y en esta manera podemos guardar limón aroma para más tiempo.
para hacer zumos, por ejemplo. Acompáñame fuera porque ya escucho un poco el olor de brownie y el que havíem promès aquí al Connecticut, ens atrevim, la Nerea ens ha preparat aquest boníssim brownie. Mireu, Pere, a veure quina pinta hi veus tu, t'atreviries o no a tastar-lo? Vist així, sí, té bon aspecte, la veritat, no es veu res estrany. Insectes. I és per tastar-lo. Doncs tenim aquests toppings, ens atrevim tots a provar-lo? Sí, sense cap problema. Vinga, va, jo agafo aquesta mateix, per exemple. Tu primer, Jordi. Bueno, anem compartint. Sí, bufarem una mica, a veure, epa... Malament. Ho farem amb els dits a la manera tradicional de sempre, no passa res. A veure quin gust té això. Bo o no, Jordi? Molt bo, molt bo. Ja ens dius, eh? Si jo ja encara no l'he provat, però sí, ja. Digues la veritat, Jordi. Però ha passat, eh? Un punt saladet, potser. Pere, que hem passat la prova, ja ho veieu, els insectes no estan menjant el futur i aquí al Connecticut n'hem tingut la prova. Prova superada, això també ho podem dir. Gràcies, Jordi.